És l'any 1705. Ets un jove estudiant de 20 anys a l'Acadèmia d'Avinyó. Fa 3 anys que vius al seminari estudiant filosofia i teologia sota l'ull dels dominics. T'han ensenyat que la Terra és el centre de l'univers i que tot ocupa el lloc que Déu li ha assignat. Déu al cim, els àngels sota ell, després els homes i al fons la matèria. A l'aula hi ha un globus amb la Terra immòbil i a la paret un verset del Gènesi. I Déu posa la Terra al seu lloc i no serà moguda mai. El teu mestre, el pare Giró, defensa amb vehemència aquesta harmonia divina i considera les teories de Copèrnic i Galileu com errors perillosos. Però tu, a les nits, puges al terrat i mires el cel. Les estrelles semblen moure's, com si el món respirés, i sents per primer cop el dubte. Una nit, el teu amic Henry t'ensenya uns dibuixos d'un astrònom italià. 4 llunes que giren al voltant de Júpiter. Si aquests cossos no giren al voltant de la Terra, potser tampoc nosaltres som el centre. La teva fe trontolla. Potser tot el que t'han ensenyat és només una manera d'explicar el món. Aquella inquietud et porta a la biblioteca del seminari. Entre prestatgeries polsegoses trobes una porta mig oberta i un llibre que sembla cridar-te. Liber Dubitationis, el llibre del dubte. A dins algú ha escrit: tot coneixement comença amb el dubte. Només qui s'atreveix a dubtar pot arribar a comprendre. I sota un dibuix del sol al centre posa: el món es mou i amb ell la ment. El llibre parla d'un mètode per trobar la veritat a través del dubte i la raó. Reconeixes el pensament d'un filòsof anomenat Descartes. Et fascina, però també t'espanta. Si el dubte és l'inici del coneixement, què en queda de la fe? L'endemà, el pare Giró et crida al rectorat. Sobre la taula, el Liber Dubitationis. El bibliotecari t'ha delatat. Aquest text és herètic, diu el rector. Has estat llegint-lo? No respons. Aquella mateixa nit, Henry t'ajuda a fugir amb el llibre i una carta falsa per a una escola de París. Mentre el vaixell on viatges s'allunya d'Avinyó, el vent et porta una sensació desconeguda, la por i la llibertat. A Marsella, sota el cel ple d'estrelles, rellegeixes el llibre. Quan la raó desperte, el món deixa d'estar quiet. Ara entens que el cosmos és moviment i potser el coneixement també. Un mariner et diu: Galileu ja va veure, el món gira i nosaltres amb ell. Somrius. El vertigen ja no és por, sinó curiositat. A París treballes en una impremta on circulen llibres prohibits. Una nit, uns estudiants et conviden a un soterrani on llegeixen un text en veu alta. Dubto, i mentre dubto, penso, i si penso, existeixo. És de Descartes. Tot encaixa, el dubte ja no és enemic, sinó camí. Una dona t'explica el mètode cartesià. 1. Dubtar de tot. 2. Trobar una primera certesa. Una certesa que sigui indubtable. Aquesta és penso, per tant, existeixo. I 3. Fer servir la raó com a guia. Surts al carrer amb el cor accelerat. Per primer cop tens una brúixola interior. Però la Inquisició no dorm. Algú et segueix. Et refugies en una taverna plena d'estudiants. Un et pregunta: què et passa? I tu contestes que el món s'ha posat a girar massa de pressa. Amb papers falsos creues cap a Anglaterra. A Londres treballes en un taller de ciència. Un jove et mostra un prisma. La llum es trenca en colors sobre la paret. Això també és veritat, et diu. No surt de la raó, sinó dels sentits. Aleshores escrius al teu quadern: Descartes m'ha ensenyat a pensar. Locke m'ensenya a experimentar amb els sentits. Comences a entendre que el coneixement no és només raó, sinó experiència. Una tarda, mentre ajudes a preparar un experiment amb pólvora i pressió d'aire, entra al taller un home desconegut. Té accent francès i pregunta per un jove filòsof anomenat Montfort. Et quedes glaçat.
El mestre del taller nota la teva reacció i respon amb naturalitat. Aquí només hi ha aprenents anglesos. Quan l'home se'n va, el mestre et mira i diu en veu baixa: no ets el primer que fuig de la foscor. Si vols continuar el teu camí, he sentit que a Escòcia hi ha universitats on ningú pregunta d'on vens. Et dona una bossa amb unes monedes i et somriu. Porta-hi el teu llibre, potser allà hi trobaràs la llum que busques. El vent d'Escòcia és com una fulla d'acer. Quan el vaixell atraca al port d'Edimburg, sents que entres en un altre món, fred, humit i silenciós. T'has inscrit com a estudiant a la universitat local, que és petita però oberta a les noves idees. Aquí es parla d'un nou filòsof escocès, David Hume, que diu que potser mai podrem conèixer la veritat absoluta. Segons ell, el que anomenem coneixement és només costum, és a dir, repeticions d'experiències que ens fan creure que una cosa en causa una altra, però sense cap certesa real. Al principi aquesta idea et desconcerta. Tot el viatge, des de la raó fins a l'experiència, sembla una successió de fets que t'han conduït a un carreró sense sortida. Si no podem estar segurs de res, què ens queda? Una nit, sortint de la biblioteca, et persegueixen uns passos familiars. Són els encaputxats negres. S'amaguen entre les ombres, esperant que giris cap al carrer estret que porta a la pensió on t'allotges. Però ja no tens por. T'atures i els esperes. Un encaputxat et pregunta amb veu freda: ets un heretge traïdor que ha llegit textos contraris a la fe religiosa. Per això hauràs de presentar-te al tribunal de la Santa Inquisició. Potser Déu ens ha donat la raó no per obeir, sinó per buscar. Els murmuris s'estenen entre els encaputxats. Ets conscient que el teu dubte pot confondre altres ànimes? El dubte no confon, dius, purifique. Quan dubto, no nego, penso. I en pensar, conec. I en conèixer, dono sentit a la vida que Déu m'ha donat. En aquell instant, t'adones que la por és també una opinió i que pots dubtar d'ella com de qualsevol altra cosa. És el teu moment de llibertat interior. Els homes desapareixen entre la boira com si mai haguessin existit. De matinada escrius al teu quadern: he après que el coneixement no és una veritat immòbil, sinó una manera de caminar dins la incertesa. Dubtar és viure amb consciència. Quan surts al carrer, el cel comença a clarejar. La llum es filtra entre els núvols i il·lumina les pedres mullades d'Edimburg. El món continua sent misteriós, però ara no el temps, l'acceptes.